Ramon Gutiérrez ha travessat tot l'Atlàntic remant en solitari. És l'anomenada Reim Ocean, que consisteix a fer els 4.700 quilòmetres entre Dakar i la Guaiana Francesa sense escales ni assistència. Gutiérrez ha tardat 46 dies a fer-ho. Ramon Gutiérrez és de Lleó, però ha fet aquesta aventura en col·laboració amb una empresa mallorquina i amb la UIB.